si no volem que el malestar físic ens arruïni les vacances, cal començar per una bona prevenció, punt i a part. Abans de començar el viatge, especialment si és de llarga duració, convé prendre una sèrie de precaucions. Punt i seguit. En primer lloc, és important fer-se un reconeixement mèdic i odontològic. Punts suspensius. No hi ha res més molest que el mal de queixal en plenes vacances. Punt i a part. També ens hem d'informar de les vacunes obligatòries o recomanades per a cadascun dels països per on viatjarem. I també haurem de tenir en compte que algunes s'han d'administrar fins amb un mes d'antelació. Punt i a part. Una vegada a la nostra destinació, és important seguir unes normes higièniques amb l'aigua.
normes higièniques amb l'aigua i els aliments. Per evitar infeccions gastrointestinals. Per evitar infeccions gastrointestinals. Coma, que ens poden provocar vòmits, que ens poden provocar vòmits, i dolor abdominal. I dolor abdominal. Coma. Entre altres molèsties. Entre altres molèsties. Punt i seguit. Es recomana beure únicament es recomana beure únicament aigua embotellada. Es recomana beure únicament aigua embotellada i que hagi estat oberta davant nostra. I que hagi estat oberta davant nostra. Coma. I evitarem els glaçons. I evitarem els glaçons. Coma. Les begudes refrescants no embotellades. Les begudes refrescants no embotellades. O els gelats. O els gelats. Coma. Que poden estar elaborats. Que poden estar elaborats amb aigua contaminada. Amb aigua contaminada. Punt i seguit. No s'han de consumir aliments crus o semicrus. No s'han de consumir aliments crus o semicrus com amanides, com amanides, com a marisc, marisc, com a fruita sense pelar, fruita sense pelar, com a rebosteria, rebosteria, coma, maionesa, maionesa, coma, menjars preparats ambulants,
menjars preparats ambulants, o llet i derivats no higienitzats. O llet i derivats no higienitzats. Punt i a part. En relació amb el vestuari, en relació amb el vestuari, coma, és preferible fer servir roba de fibres naturals. Fer servir roba de fibres naturals que permetin la transpiració, que permetin la transpiració. Coma, com també calçat còmode. Com també calçat còmode. Punt i seguit. No és aconsellable, no és aconsellable que no hagi estat estrenat, que no hagi estat entrenat, coma. Ja que pot produir ensetades i lesions als peus. Ja que pot produir ensetades i lesions als peus. Punt i a part. En el moment de planificar un viatge, en el moment de planificar un viatge, és imprescindible, és imprescindible preparar una petita farmaciola. Preparar una petita farmaciola. Un i seguit. I hem de posar. I hem de posar. Dos punts. Medicaments per curar ferides petites. Medicaments per curar ferides petites. Medicaments per curar ferides petites. Punt i seguit. No hem d'oblidar, no hem d'oblidar una crema de protecció solar. Una crema de protecció solar. Amb factor alt de protecció. Amb factor alt de protecció. I un repel·lent d'insectes. I un repel·lent d'insectes que ens evitaran irritacions, que ens evitaran irritacions causades pel sol o pels insectes. Causades pel sol o pels insectes.
Punt i a part. Punt i a part. Finalment, hi podem incloure... Finalment, hi podem incloure... algun telèfon d'urgències. Algun telèfon d'urgències mèdiques o d'informació sanitària. Algun telèfon d'urgències mèdiques o d'informació sanitària. Fi del dictat.